Bé, el següent bloc, que toca ara a la tarda, eh, parla d'alternatives, de masia i producció de proximitat, ecològica i agricultura social. Aquest és un tema bastant ampli, per tant, intentar reduir, no en 20 minuts, sinó perquè el temps eh, gairebé l'hem d'escurçar, sinó en 10 minuts, donaré algunes pinzellades o idees clau, molt ràpid. De totes maneres, tindreu, tindreu tota la informació de la presentació i la comunicació escrita en posterioritat al, al Congrés. Eh, parlar d'alternatives, aquesta és una, és una opció, la, mas... la producció de proximitat i la producció ecològica. N'hi ha d'altres possibles per preservar, per recuperar l'ús d'aquestes unitats productives. Però ara doncs, donaré unes pincellades sobre aquesta qüestió. Ai, Com, va això? Ai. Com, va? Com es passa això? ve la presentació, o sigui, la passaré molt ràpida perquè veieu la, la, la informació i m'entendré només en, en quatre detalls. L'estructuració de, de la presentació era fer un breu incís, una breu fotografia d'on partíem, no? la Masia i el Mas, és a dir, les terres vinculades a la Masia eh, amb, en, els, en els temps d'antany. No? Eh, després també volíem fer una reflexió sobre el canvi de paradigma socioeconòmic-cultural i les noves demandes socials. Eh, D'aquí eh, faré bueno, una breu ressenya a com l'agricultura de proximitat i l'agricultura ecològica pot ser una alternativa per preservar l'ús eh, o donar uns nous usos en aquestes unitats productives i després eh, ampliar una mica el que és el concepte de multifuncionalitat i e incorporar i afegir el que seria l'agricultura social i l'emprenedoria social també en aquest discurs. Això es va comentar pràcticament ahir. És a dir, partíem de que la Masia i el Mas eren unes unitats definitòries del territori, explotacions autosuficients, d'autoconsum, que tancaven els cercles, amb diversitat productiva i amb diversitat cultural que cal preservar. No m'estendré gaire. El que sí dic que en els darrers anys s'està donant un creixement lent però sostingut d'un canvi de consciència respecte al consum. No? És a dir, tenim o despertem una major consciència social i ambiental sobre el que produïm, sobre el que mengem, com i què adquirim a l'acte de compra. No? En definitiva, aquest canvi de paradigma el que busca és una redistribució més àmplia i la proximitat entre els processos de producció i consum. A part de l'interès del medi i la qualitat del producte, es desperten o s'incorporen altres aspectes com el benestar dels animals, temes laborals, la inclusió social, o el concepte de comunitat rural, entre d'altres. És a dir, ampliem els valors que els donem als productes agroalimentaris. Hi ha diversos exemples que denoten aquest creixement, no? des del moviment Slow Food, els productes de quilòmetre zero, eh, l'augment dels canals curts de comercialització, eh, la creació d'agrobotigues, la proliferació d'associacions de consumidors, productors i consumidors, etcètera. Per mantenir aquest patrimoni eh, massia i mas i fer-lo extensiu al territori, és a dir, a com eh, es pot eh, fer extensió no només la producció agrària sinó el desenvolupament rural, és imprescindible que aquestes unitats continuïn poblades. No? D'aquí, la necessitat d'impulsar sistemes de desenvolupament que generin estabilitat econòmica, sociocultural i mediambiental. Si ens basem, per exemple, en la recuperació o en possibles nous usos de la masia lligats a la unitat productiva, el que serien les terres, el mas, el sistema d'agricultura ecològica i l'agricultura de proximitat poden ser uns models idonis per a aquest desenvolupament, malgrat no sigui els únics i no tinguin l'exclusivitat. Us posava algunes definicions una mica per contextualitzar que era l'agricultura de proximitat i en referència a l'agricultura ecològica, les tres grans corrents que hi ha, però en la qual ens, centrem, ens centrarem més no? perquè és la que és més desenvolupada a nivell europeu i també la que està regulada a nivell europeu. I aquí una de les definicions que podeu trobar més àmplia sobre aquest sistema de producció. Això m'ho salto. El, bueno, només dir que el, la, per part dels organismes de certificació eh, tot el que és la producció agrària a Catalunya eh, està a creixent a un ritme assimilable a com creixen en altres regions europees. I només per donar un detall, es dona un punt d'inflexió en aquest creixement que el trobem a l'any 2007 amb l'aplicació del que és el programa de desenvolupament rural 2007-2013. Aquí teniu algunes dades, únicament per fixar-vos que en el 2007 no? doncs es dona aquest creixement que es continua fins a les dades que tenim del 2013. Parlar d'agricultura, d'ecològica i agricultura de proximitat ve una mica acompanyat de la mà de parlar de la venda de proximitat també, entesa com la venda directa i la venda en circuits curts. Tampoc m'estendré gaire per qüestió de temps. Llavors, únicament desmitificar que el tema de proximitat no té només a veure amb la distància, sinó que els canals curts de comercialització també poden operar a escala local, però també a altres distàncies molt més grans, perquè un agricultor pot també vendre a tot un país. També que els canals curts de comercialització Eh, no vol dir que l'activitat hagi de ser a petita escala. Una major dimensió també pot afavorir eh, unes relacions comercials directes i una logística més eficient. En conclusió, no sembla fàcil donar una definició del que serien els canals curts de comercialització, però sí que s'obre un gran ventall eh, per a aquestes eh, explotacions o aquestes unitats productives que utilitzen o que fan servir el sistema de producció ecològica o el sistema d'agricultura o l'agricultura de proximitat, però també d'altres perquè els, els circuits curts de comercialització no són exclusius d'aquest sistema de producció. Bé, respecte als nous usos eh, i a l'ampliació de la paraula de multifuncionalitat, la multifuncionalitat de l'agricultura en els darrers anys o en, en els seus inicis venia determinada per les activitats complementàries a l'activitat agrària, bàsicament eh, basades, en, bueno, basades en el agroturisme, el turisme rural, les activitats recreatives i activitats també educatives, un ampli ventall. Però amb la situació, doncs, amb, les, amb el temps, les noves demandes socials, les noves demandes ambientals, la necessitat també de nous serveis eh, per part de la gent i de la població que habita el medi rural, la incorporació de la innovació, de la recerca i de les tecnologies d'informació i comunicació fan que es generin o que hi hagi noves oportunitats per a activitats econòmiques en el medi rural. I per tant, que algunes d'aquestes activitats també tinguin sentit de desenvolupar-se en la masia i en els masos. Per acabar, molt ràpidament, no donarem exemples perquè en les comunicacions que vindran després sí que es dona un seguit d'exemples, però podem identificar com quatre situacions en funció de la vinculació amb la masia i amb les terres. Dins del que coneixem com a multifuncionalitat de l'activitat agrària trobaríem les explotacions mixtes, no? que recuperen o revaloritzen les tradicions, costums, etc., incorporant innovació, recerca i o tecnologia i que llavors faciliten nous productes o serveis a part dels que ja venien realitzant o bé activitats econòmiques entorn la masia i les terres on la unitat productiva o l'activitat agrària continua sent l'activitat principal o bé que conserven les finques però que l'activitat agrària no és l'activitat principal. I al marge del terme de la multifuncionalitat trobaríem altres tipus d'activitats en torn de la masia, però sense la unitat productiva a les terres i desvinculades totalment del que seria l'activitat agrària. Aquí teniu alguns exemples. Ràpidament, per últim, sobre l'agricultura social i l'emprenedoria social, no m'estendré gaire, donat que les quatre comunicacions que tenim a continuació sí que ens contextualitzen molt bé aquests dos nous conceptes, o no tan nous, perdoneu-me. És a dir, la primera comunicació ens analitza l'agricultura social en una doble vessant. A continuació tenim un cas concret d'agricultura social que ja fa uns 40 anys que funciona, que és a càrrec de la cooperativa L'Olivera. Després, una altra comunicació que tenim és sobre un aporta unes reflexions sobre les oportunitats de l'emprenedoria social aplicades a l'entorn de la Masia i un cas concret d'emprenedoria a través d'un viver d'agricultors en el qual, diguem-ne, la idea gira entorn de l'agricultura de proximitat. Ho deixo aquí, teniu tota la informació i ja tindreu després a les actes del congrés i passem a lo que són les comunicacions. Comencem amb la comunicació Agricultura Social a Catalunya, una doble alternativa, desenvolupament local i ocupació de col·lectius en risc d'exclusió social. Els autors són Antoni Tulla, Carles Guirado, Anna Badia, Anna Vera, Natàlia Valldeperes, del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona i Camí Lebar, de la Fundació Cedricat. Presenten Carles Guirado i Natàlia Vall de Peres. Molt bé, bona tarda a tothom. Eh, eh, en aquesta comunicació presentarem els resultats d'un projecte se'm sent així? no, si no, ja està. Eh, els resultats d'un projecte finançat per l'obra social de la Caixa a través del programa Recerca Caixa que, que portem treballant des de l'any 2012 eh, que porta a partir títol l'agricultura social en el desenvolupament local i l'ocupació de col·lectius en risc d'exclusió de, social. Uh, la veritat és que nosaltres hem plantejat la comunicació des d'aquesta doble alternativa, l'agricultura uh, social com una activitat, com bé s'ha assenyalat ara, com una alternativa i com una activitat que contribueix al desenvolupament, desenvolupament local perdó, i a l'ocupació de col·lectius en risc d'exclusió de, social. Bé, connectant una mica amb el que s'ha explicat, amb el que s'ha explicat a la introducció d'aquest eix temàtic, eh, dir que l'agricultura social eh, s'emmarca en, aquest, eh, en aquest context de multi, multifuncionalitat agrària. Un concepte de multifuncionalitat agrària que va més enllà de, del que havia de, va més enllà d'aquest propi concepte i abarca noves demandes i noves necessitats de, de, cap, al, cap a la societat. No? Eh, Dir-vos que aquesta, aquesta, aquesta agricultura, aquesta agricultura social ofereix eh, sobretot ocupació per col·lectius vulnerables, per col·lectius socials vulnerables, contribueix al desenvolupament rural sostenible, i ofereix noves formes de producció i comercialització de productes agraris. El que és important és que també no només s'inscriu en aquest context de multifuncionalitat agrària, sinó que també s'emmarca en, un, en un fenomen creixent a, partir de la, de, de la crisi econòmica i social, que és aquest fenomen d'activitat social, economia social i solidària. Perdó. L'agricultura social Prové del el concepte d'agricultura social, prové del terme eh, anglès social farming i i a grans trets tot i que hi ha una no hi ha un consens eh sobre la definició d'aquest de, terme i la que després comentarem en el context europeu fa que eh, sorgeixin diferents eh termes relacionats, com per exemple seria el, el terme del green care, el care farming, el farming for health que tots apunten cap a, cap a, un, cap a, una mateixa, cap a un mateix ventall d'activitats però que, que, que donen, donen comptes i alerten d'aquesta heterogeneïtat en el context europeu. No? Per nosaltres l'agricultura social correspon a aquest ampli ventall d'activitats que tenen en comú la pràctica de treball en la producció, la transformació i la distribució de productes agraris, però sobretot, i el que és més important, és en l'atenció directa a col·lectius de persones en risc d'exclusió social. Algunes de les activitats pròpiament, pròpiament agràries a les, que, a les que es dediquen els projectes d'agricultura social que nosaltres hem detectat amb aquesta investigació serien, per exemple, l'horticultura, el cultiu de bolets ecològics, l'elaboració de bioli, que després tindrem un, una, un, una experiència que, que, com és el cas de l'Olivera Cooperativa, que, que es dedica a aquest sector, el sector de la ramadria, la, el sector de l'elaboració de productes làctics, entre d'altres. Pel que fa als col·lectius els quals els quals ocupa o els col·lectius que són col·lectius beneficiaris, nosaltres en, difer, en diferenciem tres grans grups per una banda, les persones amb necessitats laborals específiques, que serien persones amb atur de llarga durada, serien eh, persones amb discapacitat, serien eh, persones que, no, eh, que el mercat laboral convencional no pot, eh, no pot, no pot assumir eh, uh, no pot rebre de la mateixa manera o no compleix les seves, eh, uh, les seves necessitats eh, uh, d'accés a aquest mercat laboral. Per altra banda, hi haurien les persones amb processos terapèutics o de rehabilitació, per exemple, persones amb algun, eh, uh, amb algun problema d'addicció, persones amb trastorn mental... Uh, etc. I finalment persones socialment vulnerables que seria un, un extens grup i també en el context en el que vivim uh, uh ampliant els seus límits i ara mateix una de les preguntes que nosaltres ens fem com a equip de recerca és quins col·lectius estan en risc d'exclusió social o qui està en risc d'exclusió social, és a dir, és un, és un terme també que, que està molt al, molt al debat uh, però en el qual entrarien doncs, doncs, persones amb situació de pobresa, persones sense sostre, immigrants, uh, dones víctimes de violència de gènere, uh, infants, joves amb abandonament prematur dels estudis, és a dir, hi hauria tota una sèrie de col·lectius que entrarien en, que serien potencialment beneficiaris d'aquesta activitat, no? de l'activitat de l'agricultura social. Eh, en, aquest, eh, en aquest projecte, en el projecte que, que nosaltres hem desenvolupat, eh, ens hem fet... Eh, hem investigat o hem, hem, anat a, veure quins són els referents a, a nivell europeu d'aquesta activitat. No? Uh, arrel, de, arrel de revisar molts documents, moltes, uh, molts articles, molts treballs d'altres persones a, arreu d'Europa que estan treballant amb, aquest, uh, amb, aquests, amb aquests temes, hem detectat que hi ha diferents models i que això um, ens, ens fa veure aquesta gran heterogeneïtat i la poca cohesió que hi ha entre les diferents uh, maneres o diferents Eh, com s'implementa l'agricultura social als diferents territoris europeus. Hi ha diferents models, no m'extendré perquè eh, seria bastant llarg d'explicar, però eh, és interessant com el, la participació del, de l'administració pública varia eh, molt en funció del, del país al qual ens referim i com eh, en el cas del sud d'Europa, sobretot en el cas d'Itàlia i, i en el cas de Catalunya, eh, el, la importància de la societat civil en el desenvolupament d'aquests projectes eh, més enllà de la, de la participació de l'administració la, pública. Sobretot, des, sobretot són projectes iniciats des del tercer sector social. Uh, la, uh, les àrees d'actuació de l'agricultura social en diversos països europeus es basen, com he dit abans, també i molt relacionat amb, el, amb els col·lectius dels quals eh, uh, ocupa, amb la teràpia, la rehabilitació, també la inserció laboral, però també l'educació i, la, i la formació de... De, de persones amb risc d'exclusió social. Aquí teniu una, una mostra d'algunes de les xarxes que hi ha a Europa i que, eh, uh, i que integren diferents uh, projectes de d'agricultura social. Ara la Natàlia ens explicarà més el, el cas de Catalunya. Bé, doncs un dels objectius que teníem específics de la nostra recerca era identificar els àmbits eh, de l'agricultura social, pel que fa als col·lectius que anava destinat, el tipus d'activitat que feien i també els agents implicats. Vam partir d'una base de dades bastant extensa que vam anar actualitzant a partir de diferents metodologies que tampoc no explicarem, que ens va permetre elaborar una anàlisi cartogràfica i, i estadística. En aquest mapa, és el mapa de citació actual de, de les hores de la recerca, vam arribar a censar 99 entitats. D'aquestes 99, pròpiament són 42 les d'agricultura social, però en tenim 57, que és d'un col·lectiu que realitzen l'activitat de jardineria, que creiem que era important tenir-les en compte i recollir-les perquè és un actiu important de, potencialment per esdevenir eh, entitats d'agricultura social. Eh, en aquest mapa el que podem observar bàsicament és que aquestes entitats de jardineria se situen bàsicament a la zona de Barcelona, a l'àrea metropolitana, bàsicament per una qüestió de densitat i de major nombre d'espais de, verds. I per la resta d'entitats de, d'agricultura social es eh, reparteixen bastant en tot el territori i sobretot es localitzen al voltant de les àrees urbanes i metropolitanes com poden ser Girona, Mataró, Vic, doncs per un tema, una qüestió d'accessibilitat. I també a les àrees tradicionalment agrícoles com pot ser a Lleida. Um, pel que fa a l'activitat, no m'extendré massa perquè el Carles ja, ja ho ha comentat. Bàsicament dir doncs, que la, les, les entitats d'agricultura social es destinen a projectes d'inserció sociolaboral en l'àmbit agrari, concretament en horticultura. Després també trobem activitats que tenen a veure amb l'alimentació, sobretot amb productes de transformació làctics, com pot ser a delícies del Berguedà o, per exemple, a la Fageda. Uh, hi ha quatre entitats que realitzen serveis, restauració i catering són els serveis, tres que realitzen treballs forestals i dos que realitzen artesania. També hem vist que la major part d'aquestes entitats, aproximadament un 60%, aposten per, per valors d'agroecologia. Això el que revela és que l'agricultura social pot ser un impuls per un nou model agroalimentari doncs, de local, de proximitat i que tingui un valor social. Uh, pel que fa a la forma jurídica, una de les categories, a més a més, d'aquesta base de dades que us comentava, um, un minut, val. Doncs, bàsicament, dir molt ràpidament doncs, que són institucions privades, sense afany d'ànim de lucre. Uh, les fundacions privades són les més representades i després, pel que fa a la modalitat d'inserció, uh, gairebé totes les entitats que trobem són centres especials de treball, 31 entitats i 9 entitats d'empreses d'inserció. Um, la, la modalitat d'inserció, el que veiem que el tant per cent de persones uh, ocupades en les plantilles és variable, perquè això té a veure amb uns condicionaments legals que para, per qüestió de temps tampoc no, no explicarem. Um, I això, el col·lectiu, els que ocupa, també ho ha comentat el Carles, Bàsicament, doncs, la major part del, dels col·lectius són persones amb discapacitat i trastorn mental, 32 entitats, i la resta són persones en situació de pobresa i exclusió social. I ara, molt breument, acabarem amb les conclusions. Vale, res, en 30 segons, eh. Eh només dir que la l'agricultura social eh és un és un fenomen amb un llarg recorregut eh en el context europeu i que aquí a Catalunya tot i tenir experiències amb amb de, de força antiguitat que com la com la comunicació que vindrà eh després de la nostra, eh és un sector emergent i el qual ha ving, ha estat molt potenciat i ha ha experimentat un impuls molt gran en aquests anys, de, en, aquests anys de, en aquests anys de crisi. Pel que fa a les aportacions de l'agricultura social a la societat catalana, doncs doncs, eh, és una innovació social que abans ho comentàvem, que es pot eh, aplicar en l'entorn de, la, en de la masia. Eh, és, una, és una activitat que apodera i ocupa a persones amb risc d'exclusió social que tenen unes millores, que té unes millores clares sobre la salut física i mental d'aquests col·lectius que pot ser una activitat que generi serveis, eh, serveis d'atenció eh, els col·lectius en unes comarques en les quals eh, hi ha uns territoris en els quals eh, hi ha una infradotació d'aquests serveis i també un èxode, entre cometes, d'aquests eh, col·lectius per manca d'aquests serveis, que proposa alter alternatives econòmiques en el marc del desenvolupament local i, com havíem comentat, eh, eh, el tema d'una nova manera de fer, fer l'agricultura, no tota aquesta aposta per la dinamització agroecològica local. Ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles i, i Natàlia. La següent comunicació eh, et porta per títol Olivera, cooperativa, territori, inclusió social, agricultura de secà i vins i olis des de 1974. Hola, què tal? L'autor és en Pau Moragas, enginyer agrònom i anòleg i de l'equip de la cooperativa L'Olivera, com vulguis. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies a l'organització del Congrés per convidar-nos a explicar la nostra experiència, sobretot quan, quan des d'un poble de 90 habitants venim a la capital, aquesta capital que vol ser una Smart City, vol ser un centre mundial de les telecomunicacions, a parlar de món rural i de la nostra realitat, doncs la veritat és que ens fa molta il·lusió, entre altres coses perquè part del nostre futur, com el Congrés parla de futur, segurament vindrà de la capacitat que tenim els actors del món rural de comunicar-nos amb amb el món de la ciutat. Jo us parlaré breument de del que és l'Olivera i la presentació tindria dues parts, fer un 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 mapa ràpid, una fotografia del que som i també eh, aportar algunes reflexions des del nostre dia a dia. Els que veniu del món rural i de l'activitat agrària ja sabeu que la nostra activitat ens dona hem de fer activitats molt repetitives o anar amb el tractor per anar fins a les finques i això ens dona la capacitat de pensar i veure el nostre entorn, veure el nostre territori i pensar què podem fer per, per seguir fent allò que ens agrada la nostra activitat. Bé, l'Olivera, quan ens definim a nosaltres mateixos, que això també amb els anys hem après a fer-ho, som una cooperativa que des de l'any 1974 treballem al món rural i i des del 2010 també el món periurbà per desenvolupar una organització que treballi amb el que anomenem tres eixos. Per una banda, l'eix d'inclusió social, volem ser una organització que els seu sí eh, hi càpiguen capiguen persones eh, que podíem anomenar eh, amb capacitats diferents i que aquesta organització es funcioni eh, donant, un, donant les un protagonisme especial. El segon eix de la nostra activitat, perquè per donar sentit a aquest projecte necessitem viure d'alguna cosa, com és obvi, volem que aquesta activitat econòmica i productiva es basi en el que anomenem, i que ja s'ha parlat aquí, la noció de valor afegit, o que podem dir més endavant de valors afegits. Volem que allò que fem generi valor per a la societat, per al territori en el que som. El tercer eix amb el que treballem seria el de la gestió cooperativa, s'ha dit abans i, i el Congrés ha aparegut que les cooperatives han tingut un paper capdalt en, el, en la configuració del món rural, sobretot del món rural català, fa cent anys sobretot, i actualment és un model, eh, podríem dir, en, en evolució, com sempre, a vegades en qüestió, a vegades un model potser sobrepassat pels propis fets. Nosaltres volem que la, la pròpia gestió cooperativa eh, donar-li sentit, donar-li contingut, i per això també ens, ens fem acompanyar d'experts que ens ajudin a aprofundir en aquesta manera d'organització que sobretot en un poble petit que ha perdut molta població sigui capaç de treure població i sigui capaç de generar actituds d'emprenedoria de, es que, que es diu avui en dia. L'origen de l'Olivera, com molts dels nostres projectes, té un origen utòpic, inicial, té un origen de somni, un origen, si voleu, rural nosaltres, la majoria de nosaltres, el nostre poble, som forasters, hem vingut de fora a viure i a crear eh, una experiència de futur. Un grup de joves s'instal·len a Vallbona amb aquesta idea, viure i treballar conjuntament amb persones amb fragilitats i crear una experiència viable. Som, com us he dit, a Vallbona de les Monges, eh, un nucli de 90 habitants que té un monestir molt bonic, dissabtes i diumenges passen molts autocars, a la tarda hi ha el poble queda tranquil, esperant la setmana. Estem a la denominació d'origen costers del Segre de Vins i estaríem una mica a cavall de les eh, demarcacions de, de Lleida i Tarragona. Des de l'any 2010, eh, veient que aquest projecte tirava endavant, l'Ajuntament de Barcelona ens demana instal·lar-nos, nosaltres que havíem marxat de la ciutat, doncs ens demana tornar a la ciutat, ser una mica urbans, instal·lar-nos a la Serra de Collserola, per donar contingut i reinventar d'alguna manera el projecte que als anys 2000 havia començat l'Ajuntament de fer vi a la ciutat de Barcelona i que d'alguna manera ens encarreguéssim de cultivar les vinyes que de, de la masia de Can Calopa de Dalt de l'Ajuntament que es visitarà de més en el marc d'aquest congrés i fóssim els responsables d'elaborar el vi institucional de la ciutat. Actualment, a través d'aquest projecte, també estem col·laborant amb, el, amb les vinyes del Parc Agrari de Sabadell i també en alguna petita iniciativa privada de recuperar el conreu de la vinya en l'àmbit de periurbà. Estem col·laborant al Penedès i hi ha unes vinyes que s'estan instal·lant a la vessant sud de, del Montseny. Si parlem del territori rural, ja sabeu els que veniu de, de la Catalunya del Sud, com són aquests pobles, hi ha poques masies, són pobles apinyats, pobles que han anat també perdent població al llarg de la seva història, ara estem més o menys estabilitzats. I com a, com a fotografia ràpida de l'Olivera podem dir som unes 75 persones que ens dividim entre Vallbona i Can Calopa, Barcelona, estem produïm al voltant de 200.000 ampolles de vi, també dividides entre Vallbona i Barcelona, i estem fent 21 tipus de vins, ens compliquem una mica la vida, però com ja treballem amb persones diferents, d'una manera diferent, al final també volem que els nostres productes reflecteixin aquesta manera de fer i també estem elaborant en un, en un molí propi quatre tipus d'oli. Amb tota aquesta experiència, la... jo parlo en nom d'un equip, un equip motivat, a vegades una mica friqui, ens diuen els amics, eh... Uh amb les visites que tenim, nosaltres normalment dinem junts, tenim, tenim molta gent que ens ve a veure, que ve a dinar amb nosaltres, com la Neus, que ha passat per allà, i anem discutint molt de, del futur de, del món rural. I us volia transmetre algunes idees que, que igual poden servir per animar alguna reflexió en el marc d'aquest congrés. La primera seria, igual us semblen evidències, però a vegades també quan, quan vas lluny a la perifèria les teves conviccions s'acaben simplificant tant, que, que es poden condensar en una frase. La primera és que ens sembla que el, que el territori seria important que la societat entengués que la dimensió agrària i productiva ha de continuar sent possible, ha d'existir, i que hi ha zones del territori on això està desapareixent. La comunicació de la Vall d'en Bas ens parlava que era un paisatge que tenia molt valor, és a dir, paisatge com a recurs econòmic, però era un paisatge lligat a aquesta activitat productiva. Tot i aquesta multifuncionalitat que ens parlava la Laura i que ha esdevingut un element molt important en les economies agràries, entenem que la vessant productiva és cap dalt. La segona seria, i això potser ens ho podíem aplicar també a nivell personal, és que al món rural li aniria bé o li va bé la idea d'equilibri algunes zones que visitem, sobretot a l'estranger, sembla que ho apliquen molt, i a Catalunya, no sé per què, a vegades aquesta idea d'equilibri, ja sigui per algunes empreses o per la pròpia administració, costa que hi hagi un consens sobre què vol dir això. El Jordi Rovira ens parlava dels desequilibris que s'estan generant en el desenvolupament del, del model agroindustrial a la plana de Vic i a les comarques veïnes. Nosaltres sentim que cada vegada més eh, l'agricultura, l'activitat productiva agrària s'està polaritzant, si simplifiquem molt, en dos models. El model que podem anomenar agroindustrial que malauradament és l'únic que s'ensenya a l'única escola d'agrònoms d'aquí de Catalunya, i després versus un model que és un model de valors afegits. La Laura també ara ens començava a parlar com l'alimentació no té una... l'agricultura no té només un paper de produir aliments, sinó que engloba molts altres valors. Quins valors podríem parlar? Què ens aporta aquesta agricultura de valors afegits, pues doncs podíem parlar de produir aliments molt bons, és a dir, eh organolèpticament, gustativament parlem de produir aliments bons, però també parlem de cada vegada més volem eh aquesta aquest model d'agricultura vol que l'aliment sigui l'ambaixador de moltes més coses, pot pot ser l'ambaixador d'un del de eh, el valor ambiental, per exemple, si està produït amb respecte a, a la natura o amb certificat de producció ecològic, el valor també aquesta agricultura que defensa l'economia local, el que s'anomena el reequilibri territorial. Tot això, per exemple, eh, ens ho explica molt bé i ens ho defensa molt bé el moviment internacional de Slow Food, nascut a Itàlia, que parla dels aliments bons, nets i justos. També podíem parlar del valor social dels aliments. Ens hauríem de treure el barret amb, amb l'heroïcitat de, dels pagesos de Calonja que han sabut mantenir eh, aquesta agricultura i ens explicaven com fins i tot aquest valor social, fins i tot emocional, aquest vincle amb abans de morir, veure el vi de pagès l'aliment és una font de vincles entre el consumidor i el productor. El vi, nosaltres sentim, provoca vincles, ens agrada produir vi perquè la gent ens ve a veure i ens, ens diu que, que els agrada la feina que fem. Aquest és un valor important per a la societat. Si perdem aquesta agricultura de valors afegits, la societat està perdent alguna cosa. A vegades en alguna discussió, en alguna xerrada, diem Catalunya té els millors cuiners del món, però segurament ha de, ha de, recórrer moltes milles per encara per tenir els millors pagesos del món. I estem deixant de banda que, que tots aquests cuiners haurien de tenir un rebost de primer ordre. I quan traspassem la frontera ens adonem que el nostre rebost sovint eh, té molt camí per recórrer. L'agricultura també, un dels valors afegits que té és, és el valor cultural, no? l'alimentació hauria de formar part entenem de, de l'ADN de la nostra cultura. I, un minut. Sentim també que els territoris perifèrics, sobretot, eh, territori perifèric, podríem dir aquells territoris on el model agroindustrial no es pot imposar, aquesta agricultura de valors afegits és l'única possible o l'única sostenible a llarg termini. Hem de dir també que estaria bé com a reflexió pensar o reivindicar la petita escala. Aquesta agricultura del model agroindustrial se'ns ensenya que només és viable creixent. De fet, les xifres que ens presentava el membre d'Unió de Pagesos ens ho demostrava. A Europa la dimensió va creixent i sembla que la petita escala no sigui viable. Doncs alguns països estan desenvolupant projectes petits que funcionen. Per acabar, tenia una diapositiva que mostrava com els paisatges agraris els podem transformar en un mateix temps. Si agafeu la carretera que va d'Espolla a Banyuls, us podríeu fer moltes preguntes perquè un país tenim un, un territori que no es conrea, que només passem la desbrossadora perquè forma part del parc natural del Cap de Creus per evitar els incendis, en canvi els nostres veïns per evitar els incendis pues, practiquen l'agricultura que, que és quelcom molt saludable i de molt valor. Pues, podem seguir discutint després si voleu. Gràcies. Moltes gràcies, Pau. Continuem per la tercera la tercera comunicació porta per títol aportacions a l'emprenedoria social a l'entorn de la masia una primera aproximació a càrrec de Jordi Pieig emprenedor social de la xarxa a i consultor independent. Molt bé doncs moltes gràcies. Bona tarda bona tarda a tots. Uh, vinc a parlar d'un concepte que ja s'ha mencionat en algun moment abans de la, de la, durant la tarda, que és el d'emprenedoria, i concretament d'emprenedoria amb enfocament social. Allà hi ha un parell de definicions, o tres, de la comunicació. Els emprenedors són somiadors que deixen portar uh, a la pràctica el seu somni. Eh? És a dir, tots podem ser emprenedors, això també voldria destacar-ho. Eh? Hi ha un concepte que és l'intraemprenedor, intra, que vol dir que cadascú, des del seu lloc i des de la seva situació personal i professional, pot jugar aquest paper. Me directament a la tercera de les definicions que hi ha aquí, la d'emprenedoria social, per contextualitzar els exemples que, que us posaré i veure com es relaciona amb la masia. Uh, corrent emprenedor que identifica respostes davant de reptes socials. Eh, Vivim en un procés de transformació social molt important i uh, els emprenedors el que busquen és identificar reptes socials, buscar-los i respostes, donar-los i sortida i contextualitzar-ho en un context de viabilitat, de viabilitat econòmica, de viabilitat de mercat, lucratiu o no lucratiu. Eh? però eh, important aquest concepte de l'enfocament social. Per tant, ens permet veure la masia des d'un context eh, social. El concepte d'emprenedoria de, social que, que s'esmentava a la presentació del bloc eh, està prenent eh, volada també a casa nostra i ja, ja comencen a haver-hi molts exemples de, de de llocs des dels quals s'explica doncs, i es dona a conèixer i es dona suport a iniciatives d'emprenedoria social. Jo el que he fet per a aquesta comunicació és identificar concretament Quatre, quatre, quatre bases de dades, diguem-ne, el grup app social de Barcelona, els emprenedors socials de Xoca, el programa d'emprenedoria social de la Generalitat de Catalunya i el programa de suport socials a socials de l'obra social de la Caixa. Són algunes de les que hi ha i eh, a partir d'aquí eh, doncs he, he seleccionat, he fet una tria, també en funció una mica del meu coneixement i proximitat, de 10 casos d'emprenedoria social i, i masia, aquí en veieu alguns, veieu les imatges de les diferents masies implicades, que quan veieu són moltes i variades, i eh, també us, us indicaria que si us interessa aquesta qüestió que estic explicant en concret, jo condenso molta informació en 10 minuts, a la meva comunicació que està, que està ja penjada hi ha ja una taula molt detallada, informació de cadascuna d'elles, Uh, s'explica quin tipus uh, de relació tenen aquests projectes amb la masia, quin grau de relació tenen amb la masia, també es, es mencionava abans els diferents graus de, de les activitats que es puguin fer en relació a la masia. I d'on són aquests exemples? Doncs aquests exemples eh, uh, n'hi ha alguns que venen de, de Menorca. Eh, uh, també vull ressaltar una cosa que em sembla que és molt, molt interessant, conceptualment, a Menorca la, la, la masia és, eh, eh, és la casa de lloc, Eh, és aquesta importància de lloc, jo crec que és molt, és molt destacada per coses que estem parlant. I després veieu que de la resta d'exemples que exposo n'hi ha de, de diferents llocs de, del territori català. També eh, he posat en, a, en aquest context quatre exemples d'emprenedoria de, social d'altres països. Eh, eh, L'emprenedoria social, de fet, és negoci, eh, és activitat eh, amb valor social, eh, però pot ser franquiciada, pot ser transportada, pot ser replicada. Eh, hi ha exemples interessants fora de Catalunya, jo n'he posat quatre, Uh, extrets tots ells de de la xarxa internacional a Ashoka, que m'han semblat també eh uh, interessants. Eh, uh, en què, sobre quines temàtiques eh uh, tracten aquests projectes de d'emprenedoria social? Com es relacionen amb la masia? Sobre què es relacionen amb la masia, eh? Insisteixo, compactat perquè si us llegiu la comunicació, doncs ho explico amb més detall. Hi ha exemples de de projectes sobre com eh uh, contribuir a la, a la conservació de, del paisatge i la, i la natura a l'entorn de la masia. Hi ha projectes sobre habitatge en la Masia, però no habitatge de, de luxe, no habitatge turístic, sinó habitatge social per, per, per persones de, dels pobles. Aquest és un, és un cas que jo crec que és molt, és molt interessant. Com poder transformar, amb els reptes urbanístics també que hi han associats i de, i, de, i de permisos, com poder associar eh, la masia a habitatge social. Biodiversitat cultivada, agricultura social, eh, s'ha parlat bastament d'aquest, desenvolupament local i rural, ecoturisme, i els quatre exemples internacionals els he marcat així a part, perquè, bé, bueno, que eren de temes diferents que potser aquí, aquí a casa nostra ens faltarien més i és interessant que els tinguem en compte. Accés a la terra, eh? que és una qüestió que la gent que, que alguns de vosaltres treballeu en aquest tema és molt, és molt important doncs, eh, com garantim, com es facilita l'accés a la terra per manteniment d'aquesta petita pagesia, aquesta nova pagesia que vol, que vol estar present, que moltes vegades es pot associar també al, al manteniment de l'activitat de la masia. Suporten la transmissió d'explotacions, de, eh? aquesta és una qüestió que no, crec que no n'hem parlat massa en el almenys durant avui, però que també és molt important, com en alguns casos de, de famílies doncs, que no tenen una, una, una viabilitat de successió familiar poden accedir a la transmissió. Eh, finançament i accionariat, eh, i accionariat, accionariat perdoneu, ciutadà de caràcter rural per poder donar suport a, a projectes socials i comercialització agrària 2.0, m'he posat aquest nom, després veurem, veurem l'exemple també una mica de què va. Eh, alguns logos, eh? aquesta diapositiva l he, l he, després la, quan, quan he sentit el debat anterior en aquest he pensat mira, això va molt bé perquè algú deia falta identificació, falta eh, sensibilitat, falta contacte aquí veieu que això són iniciatives de negoci que busquen generar viabilitat però que tenen un component social molt clar i es veu no? eh, custòdia agrària, un paisatge que alimenta no? aquest vincle en el, en el en el paisatge. La samarreta, segurament moltes de vegades l'haureu vista o coneguda, de, del projecte Grípia, Associació Rurbans, Escola de, Escola de Pastors, sí, sóc pagesa, no? és a dir, aquesta identificació eh, real. L'Espigall, fem l'or com es feia abans, amb hortalisses sanes i ecològiques. És un projecte que està contribuint a mantenir gran, bueno, diria jo que pràcticament la, la pràctica totalitat de la biodiversitat cultivada i de les varietats tradicionals eh, de verdures cultivades que es coneixen del Vallès. No? sostre cívic, un nou model d'accés a l'habitatge, l'exemple de, de com accedir a les masies. O l'exemple que veiem a dalt a l'esquerra d'aquest projecte alemany de, de successió eh, familiar en les, en les masies l'últim, aquest és ja la imatge, això s'ha tret de la pàgina web, eh? de la pàgina web d'un projecte que en català seria el RUSC, que diu que sí, eh? és aquest projecte que fomenta eh, la creació de xarxes de comercialització directa i circuits curts eh, a través de, de pagesos locals i amb participació ciutadana. De veritat, aquest projecte és espectacular, la filosofia. És a dir, si us ho mireu, veureu que podeu entrar i l'any demà vosaltres podeu estar posant en marxa un projecte eh, compartit a nivell comunitari de, de comercialització de productes, tant si veniu de la ciutat com si veniu del camp. Eh? És a dir, que realment és, és interessant en aquest sentit. Em guardo, em guardo, anava, vaig ràpid perquè volia tenir una mica d'estona per comentar-vos les conclusions que jo, que jo he extret. De fet, jo tots aquests projectes els conec perquè doncs, he tingut algun tipus de vincle, els he visitat, eh, són, són organitzacions que, que, que en conec les persones que els porten i, i l'oportunitat de fer la comunicació en aquest congrés m'ha ajudat a, a, fer una mica aquesta recopilació i crec que és interessant. No? Primerament això, aquestes persones que somien i que, que emprenen, que aporten, jo crec que poden aportar innovació en el futur de la masia. Aquest concepte amb, amb, també en anglosaxó del crowdsourcing, eh, que no és el crowdfunding, és el dels diners, el crowdsourcing és la idea de participatiu, de com la societat, és a dir, com eh, la masia i les persones que estan a la masia poden buscar entorn social per donar viabilitat en, el, en els projectes i l'emprenedoria social això clarament ho permet. Uh, una altra conclusió clara és que a Catalunya en aquests moments existeixen molts recursos per poder fomentar iniciatives d'emprenedoria social. Concretament uh, hi ha un recull fet de la Generalitat que indica 92 recursos diferents de suport a projectes d'emprenedoria social, en la base de la pàgina web d'Emprenedoria Social apareixen. Uh, un concepte que agraeixo a en Jordi Puig de la masia Candarder de la, de la uh, uh, Can Can de, de Mella del Vallès que és aquest de, de que la masia és un lloc de fertilitat i sostenibilitat, eh, que s'ubiquen sempre en llocs, en llocs eh, geogràficament privilegiats i, per tant, eh, té, té un potencial al darrere d'innovació socioambiental molt gran. Per tant, associar masies eh, a, a idees d'innovació eh, amb, amb principis d'economia circular, d'economia de, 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 baixa en carboni, tot això, doncs, diguem que és pot ser molt interessant. Eh, uh, el vincle ciutat-masia, que també ha anat començant-se a, a, a mencionar, d'alguna doncs, manera uh, insistint en aquesta idea de, del, del proveïment col·laboratiu en la masia, l'emprenedoria social és un marc de, de, de relació masia-ciutat. Uh, la masia històrica eh, uh, portava recursos a la ciutat, fem que la, fem que la, la, realitat, la realitat moderna, eh, si de cas potser ara mateix giri una mica aquest, aquest suport i des de la ciutat aportem, aportem persones, idees i recursos i mitjans cap a, cap a la masia. No? Eh, els exemples que he posat jo els classifico com en dos blocs, aquells que donen manteniment i viabilitat socioambiental en el MAS i aquells que donen eh, noves activitats de, de valor social. Eh? Diguem, els, els diferents exemples que he posat els classificarien aquests dos, dos blocs. I, I acabo amb l'última diapositiva de, de conclusions que tenia. Eh, també crec que així com l'agricultura social està, està sent ja un procés eh, assentat, eh, segurament es podria pensar maneres perquè eh, també a través de, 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 de col·lectius desfavorits, de col·lectius que han quedat fora de, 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 del circu, dels circuits laborals, puguin contribuir a recuperar masies i fer treballs de, de, de recuperació de masies. Hi ha projectes a l'estranger Uh, potser en l àmbit més urbà, de recuperar construcció però amb una visió social, que penso que, penso que això també pot ser, pot ser interessant. No hi ha cap exemple, eh? jo dic que caldria pensar-hi. I, I finalment, eh, uh, doncs també això, és a dir, diferents eh, uh, d'exemples de, de també dins dels exemples que he posat sobre maneres de finançar el mas i la masia és a dir, aquests diferents projectes porten associats estratègies, estratègies de viabilitat econòmica concretes al darrere que us animo a, a llegir en el, en el text i altres aspectes d'innovació que, que es comparteixen implicació ciutadana, models de negoci etc. Gràcies, esmento algunes persones perquè com heu vist he portat aquí com una varietat d'informacions que no hauria estat possible gràcies a algunes persones que em van ajudar a preparar amb la seva informació de les seves entitats a preparar la, la comunicació. Eh, com us dic, és un tema que jo l'he treballat des de la pràctica, però que em sembla interessant seguir incidint i sobre el qual val la pena seguir fent, fent recerca, penso. I, per tant, m'interessen a mi. Si algú té interès en, en seguir treballant sobre aquests temes, doncs que en puguem parlar. Gràcies. Gràcies, Jordi. Doncs... Continuem amb la darrera comunicació d'aquest bloc, parlant també d'emprenedoria. Aquesta vegada ens, ens anem a un cas pràctic a la zona de Lleida, a la ciutat de Lleida. En Joan Montaner, tècnic de Medi Ambient de la Fundació Lleida 21 de l'Ajuntament de Lleida, ens presentarà la comunicació al viver d'agricultors de Rufea, una oportunitat per a la dinamització de l'agricultura a l'Horta de Lleida. Com vulgui. Això mateix. Hola, bona tarda a tothom. Uh, dic Joan Montaner, Raic, sóc tècnic de la Fundació Lleida 21 de l'Ajuntament de Lleida que bueno, depenem, de som part de, de la regidoria de Medi Ambient i Horta de l'Ajuntament. Aleshores, jo he vingut a explicar-vos el projecte aquest que tenim, que hem començat fa dos anys, del viver d'agricultors de, de Rufea. L'Horta de Lleida es reparteix en, en partides i Rufea és una de les partides. Aleshores, explicaré una mica primer què és l'Horta de Lleida, després explicaré les activitats de dinamització que fa l'Ajuntament al voltant de l'Horta, que és on s'encaixa el projecte del viver, i després ja passaré a explicar el projecte del, del viver en primer lloc vull explicar bueno, l'Horta de Lleida, no sé si ho coneixeu no sé si hi ha algú de Lleida aquí a la sala no? Bueno, pues, ja està bé, si ho podré dir no, bueno, doncs bé el, el, el... jo tampoc sóc originari de Lleida però he vist que ara bueno. doncs res eh, bé, l'Horta de Lleida és l'espai agrari tradicional que rodeja la, la ciutat de Lleida ¿vale? és un espai agrari eh, que forma podem dir, d'uns doncs, 4, hectà... 4 quilòmetres en, de ràdi al voltant de tota la ciutat i que engloba unes superfícies de 12.000 hectàrees. O sigui, és una superfície molt important. Lleida és una ciutat, de fet, de tradició agrària. Val? Aquest, agrico... Aquest espai agrari ve ja d'uns regadius del segle XI, o sigui que porta molts anys, val? del canal de Pinyanes, després la sèquia Fontanet, la sèquia de Torres i més recentment una altra part de la ciutat que es va regar a través del, del canal d'Urgell. Bé, aquí veiem una mica el que és l'horta tradicional. Val? Això no és al mig, veiem la, la, la trama urbana i després tota l'horta tradicional, val? que ja veieu que és la que segueix el, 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 a banda i banda del riu Segre. Aquest espai agrari és un espai format per petites parcel·les, relativament petites, si ho comparem amb el Pla, Pla d'Urgell, per exemple, i, i sobretot que actualment estan cultivades per fruita i, i cultius extensius, tant doncs siguin cereals, plat i ordi, panís i ufals Val? Uh, És un paisatge, això com he dit, tradicional, això es caracteritza això per les petites parcel·les, els sistemes de rec i l'edifici tradicional que és la torre. Aquí fem un incís que a Lleida, a l'Horta de Lleida, no hi ha masies, sinó hi ha la, el que és la torre. I que així, anecdòticament, bueno, compleix la funció de masia, però a diferència de les masies tradicionals catalanes, la torre és una construcció uh, relativament recent ve del segle, de meitat del segle XIX, perquè des del, el, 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 des del 1700 en Felip v, v va prohibir que els pagesos visquessin a l'horta, sinó tots havien de viure dins de les muralles. Val? O sigui, cada matí els pagesos sortien de la muralla, anaven a cultivar i tornaven a, a la ciutat. I no és fins a la meitat del segle XV que es permet, com un gran avenç, pel, pels agricultors que puguin construir la seva casa a l'horta de Lleida. Llavors, la torre és l'edifici tradicional, és un edifici, Bueno, materials de la zona, sobretot de tàpia, bastant senzills, però bueno, que compleix la, la funció de la masia. L'Horta de Lleida té a nivell a nivell històric i, i patrimonial i identitari, doncs és, té una arrel molt forta amb tota la ciutadania de Lleida. No? Per això és, és part del patrimoni. Té un valor molt important. A més, de ser, a més de ser part de la història de Lleida, per Lleida, a nivell ambiental, també té un potencial molt important és un espai verd, en si, mai heu estat a Lleida, en minuts agafes la bicicleta i estàs al mig de Lleida, ai, de l'horta de Lleida, és un espai verd que, que ho podem relacionar amb el benestar de les persones, cada vegada hi ha ja més estudis que ho demostren, és font d'aliments, de qualitat, etc. Doncs, a nivell també de d'adaptació al canvi climàtic, doncs, tenir un espai agrari i un espai natural a prop de la ciutat doncs, és un valor afegit, o sigui que té uns, una sèrie de paràmetres molt importants que ens fa pensar l'important que és conservar l'horta de Lleida l'objectiu de, de l'Ajuntament és el d'això, mantenir l'horta de Lleida. I si com mantens una horta viva, doncs la mantens amb uns agricultors vius. Val? Si vols un espai agrari, doncs hi ha d'haver agricultors. Val? I perquè aquests agricultors visquin, han de consumir els productes, ai, han de vendre els productes. O sigui que és important que els, els ciutadans de Lleida consumeixin els productes de l'horta. Ah, doncs això. Val? actualment, sí. Bé, i, i en el marc aquest, en, en aquest en, en les activitats de, de l'Ajuntament la, van orientades amb, amb dues línies. Una part va orientada cap a la sensibilització de la ciutadania per informar i explicar sobre els valors de l'Horta de Lleida, per això, per motivar a consumir els productes de proximitat i per l'altra banda hi ha una línia de treball més cap al sector productiu de cara a reforçar les relacions els models comercials i productius més relacionats amb, amb el comerç de proximitat. A Lleida passa un fet, que és que la, la major part de l'agricultura he dit que era fruita i cultius extensius. Són la fruita, majoritàriament, se'n va a la cooperativa i es destina a l'exportació. I s'ha arribat a un punt que fins i tot a vegades, en alguns sectors, vas al supermercat de Lleida i trobes fruita que ve de fora. No? I, i vull dir s'ha deslligat una mica la relació de l'horta rural amb la de la ciutat. Val? Llavors, una mica l'objectiu del projecte de l'Ajuntament és recuperar aquesta, aquesta, aquesta sinergia entre urbà i rural, degut a, a la proximitat. Val? Aleshores, en, en la part de sensibilització, doncs, bueno, l'Ajuntament ha realitzat projectes de, de publicacions per explicar els valors de l'Horta de Lleida, s'han realitzat estudis de recuperació de varietats tradicionals, eh, amb l'objectiu sempre de trobar elements identitaris de l'Horta de Lleida que ho diferencin de, de, de la resta d'espais agraris i que donin valor. S'han treballat amb les escoles a nivell de restauració col·lectiva i a nivell de l'hort escolar. Cada octubre, el mes d'octubre, es realitza un cap de setmana de portes obertes per convidar la gent que vagi a visitar les finques i a diverses finques que estan preparades, etcètera, perquè la gent conegui la, els, els agricultors i l'agricultura de l'Horta i després per altra banda es treballa amb agricultors amb el sector agrari sobretot potenciant aquells eh, models productius de proximitat amb això s'han fet algun viatge vam estar amb uns grups d'agricultors a Perpinyà vam estar eh, a la zona de Tudela buscant zones paral·leles amb, amb el clima de Lleida s'han fet xerrades s'han fet visites etc. Mal aleshores eh, en aquest marc de dinamització de l'Horta de Lleida lligat en el context de crisis que, està, bueno, que estem encara, i lligat a la disponibilitat d'una parcel·la uh, municipal de 70 hectàrees a la partida de Rufea, va sorgir la idea de crear el projecte del viver d'agricultors. El, Ai, el, el projecte del viver d'agricultors és un projecte que té l'objectiu això de, de crear ocupació lligat a l'agricultura. Mm. En aquest cas, això... Mira, espera, passaré una diapositiva. Bueno, aquí una foto de l'Horta, bueno, els mercats de l'Horta de, de Lleida, una trobada, el treball amb les escoles, aquí el tema de les visites i de les varietats tradicionals, aquí un viatge a Tudela, aquí a Perpinyà, Val? i aquí explicaré millor el tema del viver d'agricultors. Això és una finca municipal, és, és enorme, és l'antiga granja militar, Val? aleshores aquí hi ha una part que es dedica als aigua molls de Rufé, hi ha una altra part que hi ha una pista de motocross, hi ha una part central que és els horts familiars, un projecte d'horts familiars d'autoconsum, i llavors ens quedava una zona enorme que no estava cultivada. Llavors, a partir d'aquí, això, com he dit, lligat a la necessitat de crear llocs d'ocupació relacionats amb la crisi econòmica, etc va néixer el projecte de, del, del viver d'agricultors. Aleshores, el, el viver d'agricultors, en aquest cas, l'Ajuntament doncs, ofereix parcel·les per a persones que tinguin projectes agraris per un amb un contracte de 5 anys, val? són finques que s'ha adequat, hi ha una bassa de rec i s'han adequat amb punts de rec. Val? Per accedir a aquestes parcel·les, les persones han de presentar un projecte, una, un espècie de pla d'empresa, on s'expliqui doncs, l'orientació productiva, una previsió d'ingressos i despeses al mercat de venda, etc. Una presentació, bueno, un, un pla d'empresa. Aquest projecte està orientat a persones que no són del sector agrari i que volen començar a dedicar-se a l'agricultura, o també està orientat a persones pageses que de, que volen diversificar la seva producció, és a dir, intenta ser un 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 element de de això per motivar a la gent a introduir nous cultius o experimentar noves maneres de producció i comercialització. Val? Actualment els eh es fa un contracte a 5 anys val? i el primer any és gratuït i a partir del primer any són 400 euros anual l'hectàrea. En principi no hi ha una superfície adequada per cada Vull dir, no es dona una superfície adequada per cada persona, sinó que depèn de l'orientació productiva. Val? Fins al moment, ara hi ha, hi ha tres projectes, tres d'horticultura ecològica, val? amb un projecte de venda de proximitat a la ciutat, a consumidors directes, a botigues minoristes i a restaurants, Val? Això és el que vam presentar al principi, ara portaran el segon any, aquest any serà el segon any que comencen, llavors bueno, van diversificant les, les vendes en funció del, del cap on es van orientant. Val? I, i, això. I aleshores, uh, un cop comencen, uh, des d'aquí se'ls facilita l'assessorament en temes de producció ecològica, i a, través de l'agrupació de, de, defensa de, de producció ecològica de, de, de Ponent, venen a fer assessorament, també a través de, dels, del SECOT, que és una entitat, una associació d'empresaris, es dona assessorament amb, amb el tema amb, amb, de gestió d'empresa i després des de l'Ajuntament, a través del, de, dels canals que, que es pot col·laborar, es dona suport de cara a, a, la, a la seva difusió. Per exemple, ara va haver-hi una fira a Lleida, doncs dins l'estand de l'Ajuntament se'ls va deixar exposar els seus productes. Val? Dins del projecte de subministrament de producte de, de l'horta a les escoles, doncs aquests se'ls dona bueno, un, un tracte que, perquè hi puguin entrar. Val? I ara veurem un parell de fotos. Això és, bueno, són el, els horts. A veure, són, són molta diversitat de cultius orientat a, a la venda directa. Val? Aquest és el Dani, un dels productors que hi ha. Aquest és l'Hèctor. I fins aquí. Després el tercer projecte és un altre noi, és un noi que és pedagog i fruticultor i que volia muntar un projecte d'horta ecològica lligat també a la creació d'ocupació per a aturats de llarga durada. I ara, a partir del mes que ve, obrirem una següent tanda de, de nous projectes i bueno, hi ha diverses sol·licituds, però bueno, ho veurem a veure què tal. Vinga, moltes Gràcies.